Però un dia ens apareix alguna cosa, una afició, un grup, una persona, que ens fa fer un clic per dintre i ens permet reorganitzar la vida de nou. Fins que no ens arriba, no hi podem creure en això. Però arriba. Paciència. El nostre convidat d'avui és Ànima Tocada de naixement. Explica com de dura i difícil ha estat la seva vida fins a trobar aquest equilibri que té ara. Ha estat anys tocant-se al fons, buscant el clic que li ha permès tornar a sortir a viure. Tot i la seva joventut, crec que té clara la seva missió a la vida. Quan el veig i l'escolto, sento i capto una gran energia. Les seves capacitats, especialment en l'àmbit de la comunicació, són òbvies. Va aparèixer a l'escenari en una jornada de la pròpia cultura quan jo començava amb la idea de fer els podcasts d'Ànimes Tocades i ràpidament vaig demanar el seu contacte. Va a tope. Em va costar que em fes cas, però al final som aquí, tots dos. Soc el Marc Buixaveras, escolà, tinc 25 anys i he nascut a Manresa, visc a Aguilar de Segarra, prop d'aquí, visc amb els meus pares actualment. Estic treballant com a persona autònoma en aquests moments i treballo d'actor, de monologuista, de conferenciant, algun cop de presentador, treballo de lo que me echen. He triat el Casino de Calaf per gravar el podcast, el qual agraeixo que hagin acceptat, per cert, perquè m'he sentit sempre molt còmode sempre que he actuat aquí. És un lloc que està a prop de casa, d'Aguilar, i és un lloc on primer vaig guanyar el meu primer concurs de monòlegs, així que em va donar una petita embranzida per creure que potser algun dia podria ser professional. La meva vida en 2 minuts és la història d'un noi, d'un ànima tocada, d'un noi amb paràlisi cerebral que ha volgut ser sempre una persona el màxim normativa possible, sabent que tenia el que tenia. Llavors, el que no ha volgut mai ha estat rendir-se, evidentment sabent el que hi havia, però intentant que no ens afectés a cap dels nivells, no? No sé si me n'he sortit o no, però el que crec que he intentat aconseguir almenys és mostrar aquesta lluita, aquesta capacitat de que al final és una història independentment de la discapacitat que tingui, no? La meva història és la meva història, igual que cada un dels espectadors que ens estigui mirant doncs tindrà la seva. Mira, doncs em considero ànima tocada per diversos motius. El primer, perquè tinc una paràlisi cerebral tetraplègica espàstica de naixement, i el segon, doncs perquè aquesta paràlisi cerebral tetraplègica espàstica m'ha portat a viure moments durs, divertits, diferents als que viu una altra persona que crec que m'han ajudat a aportar alguna cosa diferent a la societat. Doncs Marc, tu m'has explicat que vas estar anys tocant al fons. Sí. Què vas viure? Quan ha sigut? Què et va passar? Bueno, ja pel sol fet de tenir una discapacitat, ja diguem-ne que passes un
un fons bastant llarg fins que no trobes una mica la teva forma de ser o de relacionar-te amb el món, no? En aquest cas la família em va ajudar molt, però crec que realment on toco fons és en el moment que me n'adono que la societat és hostil envers la discapacitat. És a dir, jo havia anat a una escola on a mi se m'havia normalitzat completament, on els companys no veien la cabina de rodes. En el moment que això es trenca, per una qüestió d'edat, que jo de cop apareixo en un institut on no conec a ningú i on sóc un autèntic extraterrestre. Llavors, el que començo a veure és l'hostilitat, el dubte i les agressions que no van ser físiques o no tenen per què ser físiques, i això què va fer, no? Que em tanqués jo a vegades més en mi mateix i que a dia d'avui pues, pugui tenir algunes petites seqüeles d'aquell moment, no? I recordes algun moment o alguna cosa que t'ajudés a fer aquest clic que parlàvem? Jo crec que va ser un clic de dir vale, jo no puc permetre que em guanyin aquesta guerra, és a dir, jo no puc fugir de l'institut pel sol fet de que m'estiguin fent la vida impossible, jo he d'aguantar aquí perquè si no els donaré la guerra per guanyada, i també va ser un vale, però això no vull que ho tornin a passar altres companys amb discapacitat o no. Vull que això se solucioni. És un objectiu molt ambiciós, perquè sé que jo sol no ho solucionaré, ni molt menys, però el que intento és aportar el meu granet de sorra des que tenia, doncs això, des del 2016-2017, que vaig començar a fer les primeres xerrades, no? I la família com hi juga? Aquí la família, la veritat és que per mi la discapacitat o no discapacitat d'una persona te la pot arribar a marcar la família. M'explico. Per mi, la meva família ha estat sempre una família discapacitada. Què vol dir? Que mon germà, quan fèiem certs plans, no, s'adaptava sempre a les meves petites característiques diferents, no? O quan fèiem certes coses, pues, si s'havien de posar muntanyes, pues, es posaven entre tots. A mi sempre em van dir, tira fins on puguis i quan no puguis ja tirarem enrere. I Déu-n'hi-do fins on he tirat fins ara. Vull dir que... I llavors ara tu et dediques professionalment al teatre. Has creat una companyia. La companyia és Mar Boixaderes, posa un discapacitat a la teva vida, no? I per què aquest nom? Doncs perquè un dia gravant un vídeo de YouTube, recordo que la meva mare havia estat al sofà, perquè jo en aquell moment anava en pijama gravant els vídeos, em va dir, per què no acabes amb el posa un discapacitat a la teva vida? Perquè nosaltres, des de que hem posat un discapacitat a la nostra vida, des de fa 15 o 16 anys, quan ens han canviat molt a vegades la perspectiva de les coses, no? O no tant la perspectiva, però sí la manera de fer. I per què vas decidir de crear una companyia? Vaig decidir de crear una companyia perquè arriba un moment que és clau, no? Que és quan a mi em criden per fer Mare de Sucre al Teatre Nacional i veig que, o sigui, això al teatre no se't dona tan malament si algú t'ha cridat per fer
una cosa al Teatre Nacional que venia... Tot això venia dels vídeos de YouTube, però aquell moment que dius, vale, ara ja el síndrome de l'impostor, tot i que a vegades torna, l'has de deixar estar, no? I una mica va ser aquest diguem-ne, la piscina a la qual em vaig tirar quan vaig decidir crear la companyia, també gràcies al meu pare, que apretava molt i ara ja estem molt agraïts. Perquè la inserció laboral des del teu lloc costa? És un tema que costa, sí. Les empreses grans tenen l'obligació de tenir el 2% de persones amb discapacitat en plantilla, per no dir cap, direm molt poques, compleixen amb aquesta diversitat dins la seva plantilla. Què passa? Que jo un cop vaig veure que el meu camí era tirar cap a les coses teatrals o l'espectacle en viu, vaig dir, vale, doncs m'he de generar el meu propi lloc de treball per poder desenvolupar-me bé. I què reps del públic? És molt curiós perquè a vegades reps molts aplaudiments, però jo m'he arribat a plantejar. No sé si aquests aplaudiments... Potser és perquè li dono masses voltes al cap, però no sé si aquests aplaudiments venen a ser per pena o per una qüestió de discriminació positiva, o són perquè realment tu has guanyat. I llavors per això jo quan insisteixo tant a les entrevistes, escolta'm, si han fet una funció de merda, no cal que us aixequeu, no cal que aplaudiu, simplement feu, o sigui, manifesteu com vulgueu. Jo crec que en part l'exigència és respecte, no? Marc, tu dius que fa servir l'humor com a recurs per explicar els teus monòlegs i això. Sí, el faig servir perquè jo també sóc una mica puta, sabent-ho i amb totes les de la llei, i intento colar el meu discurs de diverses maneres, no? I sempre he pensat que a través de l'humor és una manera que la gent riu i va pillant coses, però també pots accedir millor probablement a les seves ments, no? O puguis canviar una mirada cap a tu a través de deixar-los anar un toc d'humor, a vegades un zasca, que és bastant horitzontal l'humor. I tu dius que la societat està dividida entre els útils i els inútils i que hem de moure aquesta paret que ens separa. Sí. Jo parlo de les ànimes tocades i dels normals i que hauríem de ser capaços de caminar junts. Estem parlant de lo mateix. Sí. Tu també sents ben clar aquesta divisió que existeix a la societat? La sents? La divisió, jo en aquest cas et vaig parlar dels útils i els inútils, sí. Però em serveix també la comparació entre normatius i ànimes tocades, perquè al final el que s'està exigint és un ritme de treball, un ritme de tot, un ritme de vida que probablement nosaltres no podem assumir i que ni tan sols s'han plantejat que nosaltres necessitem rebaixar-ho, perquè hi ha un moment en què la societat, per exemple, ja és igual el talent que tinguis, ja segons la discapacitat ja t'envien potser en centres especials de treball o en centres ocupacionals que al final no deixen de ser una mica pàrquings de dir, no, tu només pots fer això i t'estaràs aquí fins que et jubilis o fins que deixis de ser fins que
fins que el teu cos aguanti, no? Tu sabries... És que ja fa anys que hi penso Sí. i no he trobat la resposta. Tu sabries dir quina diferència hi ha entre una persona normal i una ànima tocada? O entre un útil i un inútil? Què és el que et diu tu estàs aquí i tu estàs aquí? Pues, probablement estem parlant d'una cosa mèdica, vol dir. Oh, no. Vols dir que és mèdica, sí? Probablement estem parlant primer d'una cosa mèdica Sí. i després d'una cosa de rebuig. Passa amb el racisme i passa amb moltes altres coses, no? Però tot el que no entra dins del cànon de normalitat, i per això el primer que t'he posat és el mèdic, perquè el mèdic és... O sigui, la paraula discapacitat, nosaltres la necessitem, en certa manera, per els informes mèdics o per tramitar certes ajudes que després ens ajuden a passar millor o pitjor la vida, no? Però ja t'estan com classificant i posant una etiqueta, no? Aquesta etiqueta fa que la resta de la societat et vegi ja directament, vegi només l'envoltori, no vegi l'assumpció, no vegi el marc, no? Llavors és com complicat de gestionar, que és quan et deia que havíem d'intentar moure la línia, és perquè hem d'intentar que la societat accepti millor aquestes ànimes tocades, que també crec que podem aportar moltes coses. I si tornant al principi de tot, quan tu ho passaves molt malament a l'escola, mirat ara més a la distància, tu creus que els educadors que vas tenir ho podien fer millor? Vull creure que en aquell moment no en van saber més i es van, o sigui, dit clarament, jo crec que no sabien gestionar la situació correctament i es van cagar, perquè van veure que hi estava passant una situació i van dir, no, això és com un àrbitre de futbol. No, sigan, que yo no he visto nada y si ahora pito penalti, això serà un problema, no? Millor sigan. Però jo m'hagués agradat que l'àrbitre de futbol hagués tingut els kinders d'assenyalar penal, no?, quan tocava, i de mostrar una personalitat que per desgràcia sembla que encara no tenim, perquè 25, o sigui, 10 anys després o 15, està passant el mateix a una aula de, no recordo si era Saragossa, però no ve ser, no és important el lloc, sinó el fet, no?, que van atrotinar un nano amb una paràlisi cerebral molt severa i el vam tancar entre diversos a una mateixa classe, no? Això és tenir molt poca mà d'allò, i justament en el moment que em vaig enterar la notícia, el que vaig escriure a Twitter és que no em diguin que ningú ha vist el que estava passant. Perquè a mi em deien, no, que com que no podem veure o com que no podem... No, si està un tancat per diversos, això ho has de veure. Ho has de veure, ja sigui amb el patiment del nen o ja sigui amb el comportament dels altres, però ho has de veure d'alguna manera. I si no ho veus és que ets un inepte per dedicar-te al que t'estàs dedicant. Si tu et dediquessis a l'educació, o al teu pare, o les persones que viuen al teu entorn, sabrien tractar una persona diferent.
Vull pensar que sí, estic convençut que sí, perquè de fet hi ha la meva tieta que és psicòloga i que s'està trobant ara amb alguns problemes d'aquests de com extreure o com ajudar, no, les persones i ho està fent des de dintre del sistema educatiu. Vull dir que a vegades no té per què ser una cosa de no tenir eines. A vegades és una qüestió de mullar-se, no? I de decidir em vull mullar, no em vull mullar, o el protocol diu que no em mulli. O de tenir un discapacitat a la teva vida. També. De tenir un discapacitat, una ànima tocada, que ens fa ser més hàbils. Digue-li com vulguis, és obrir una mica la ment. Sí, això mateix. I què podem fer per canviar aquesta visió? Doncs jo crec que aquesta és molt bona pregunta, perquè aquesta sí que directament ens interpel·la a nosaltres, no? Ens interpel·la a les ànimes tocades, a les persones amb discapacitat, a les persones diferents, no? Jo moltes vegades he dit que tinc enveja del col·lectiu feminista, per exemple, perquè ells han estat capaços, o elles en aquest cas, han estat capaços d'agafar un anhel que tenien i de traspassar-ho a part de la societat. No? Nosaltres hem d'estar més presents als moviments, a les manifestacions, hem d'estar més... Jo l'altre dia pensava, és que amb això del nen aquest que el van empanyixar, pensava, és que què més ha de passar perquè les persones amb discapacitat generals sortim a dir prou, a dir prou respecte a un tema, no? I per exemple, això em recordava molt a la revolta dels pagesos de dir, hòstia, i ho divertit que seria una marxa lenta de cadires de rodes al mig de la Gran Via. O sigui, és que això no ho hem fet mai. Això no ho hem fet mai. I mira que motius no ens han faltat. Per què? Perquè no s'ha empoderat o suficient el col·lectiu. Però sí que és veritat que, en certa manera, no sé si és perquè ja els hi va bé que siguem un col·lectiu de xaiets, que a vegades ja els hi va bé, que no ens plantegem gaire més enllà del que ells ens estan donant, perquè si ens plantegem gaire més enllà, igual ho rebentaríem tot. Però això ja ho dic de cara als hospitals, de cara a les fundacions, de cara als governs, ho dic de moltes cares, però és perquè no ens plantegem més enllà o perquè directament no ens estan ensenyant a com gestionar-ho, però llavors pregunta't el per què no t'ho estan ensenyant, no? És una mica no sé, potser tu que vens de l'altra banda, o sigui, tu que has estat una ànima no tocada, per entendre'ns, no? Aquí igual tu tens alguna idea més? Jo penso que tenim feina pels dos cantons. Jo penso que moltes vegades és per desconeixement i per pors. O sigui, veure que tu ets diferent em fa por acostar-m'hi, en comptes de preguntar-te. I saps llegir, i saps parlar i no sé què, en comptes de fer preguntes directes i tot això, i llavors ens retirem, no? Jo penso que tenim feina pels dos cantons, que nosaltres hem de, amb molta dignitat, explicar on som i què fem, i hem d'aconseguir que la gent sàpiga obrir la mirada i saber escoltar més del que s'escolta. I podem anar a la Gran Via un dia. Amb les cadires. Estaria xulo, allà a fer una costellada. Entre tots a fer una costellada, estaria bé.
I Marc, i què en penses de la integració? Integració és una paraula que em porta a pensar, no? Una vegada, un bon dia que quan estàvem revisant el guió de Mare de Sucre, no? Que a vegades utilitzo aquesta frase, diu, el problema no és que estiguem integrats o no integrats, el problema ve quan realment et vols incloure, no? És a dir, no és tant que estiguem integrats o no, que ara està clar que no ho estem, però quan vols aconseguir el 100% d'integració és quan comences a veure, a notar un cert moviment sísmic, per dir-ho així, de que aquest està passant massa de la línia, que aquest està passant massa de la línia. Llavors, per aquí és on crec que hem d'anar, no? Tots intentar passar la línia tenint clar que la integració no s'està donant, no? I tens alguna idea de com ajudar la integració? Tot en aquesta vida, al final, tot s'ha aconseguit, estic parlant de lluites socials, al final tot s'ha aconseguit a través d'arribar a un mur, no? De ser molts i voler d'arribar a murs, i potser no tant a través de la correcció o de creure que algú des d'un ministeri que a vegades o des d'una conselleria que ni tan sols a vegades ha tingut contacte amb la discapacitat com a tal, sinó que està allà per uns tripijocs, aquests no et poden donar la inclusió, no et poden ajudar a estar dintre perquè no ho han viscut, no? Qui realment ens pot ajudar a estar dintre és una persona que ho hagi viscut, que hagi treballat, perquè aquests dies en Fantàstics al Món em trobàvem que hi ha molta gent vàlida fent, per exemple, l'educador social, que és una pena que tota la experiència que tenen, tot el que han après, a part de que està mal pagat, però tot el que han après no ho puguin involucrar a ajudar a aquesta inclusió, perquè tu us hi veus una capacitat per fer-ho, que passa que no us hi deixen fer, però us hi veus una capacitat per fer-ho. I si aquesta gent estiguessin a dalt en comptes dels que hi ha, doncs probablement trobaríem camí o un amic per anar contra les línies enemigues, no? Però fins que això no passi, dic que hem de ser molts i colar un dels nostres a algun lloc. És que realment el que no has viscut no ho pots entendre. I llavors sovint a les ànimes tocades, el que sigui, ens posen etiquetes, no? Parlem de discapacitat, de diversitat funcional, del risc d'exclusió social, tot això. Què en penses de que hi hagin etiquetes? Això ajuda a sortir i a fer comunitat o assenyala i aïlla? En certa manera, mira, et diré que 50-50, perquè en certa manera és obvi que necessitem una etiqueta, la que sigui, perquè la monda ja és que vagis amb un col·lectiu de persones amb discapacitat i et diguin que no, que ells prefereixen diversitat funcional, o al revés, que dius, ens hem d'estar discutint entre nosaltres per fer una cosa o altra, fotem un congrés, aixequem paperetes i ens hi posem d'acord, però no pot ser
que entre nosaltres siguem en una lluita fratricida per saber si una cosa o l'altra. Val més que ens posem d'acord. A partir d'aquí és evident que necessitem una paraula, que sí, perquè llavors a nivell de certificats i a nivell de coses necessitem que se'ns anomeni d'alguna manera, no? Però també és cert que a vegades les paraules es poden malinterpretar o es poden portar cap al costat negatiu de la cosa i llavors això fa que hi hagi un rebuig, no? Però al final jo sempre dic i sempre explico que jo sense la cadira de rodes i sense la discapacitat no seria el Marc. Probablement seria una altra persona amb unes altres inquietuds. Ni millor ni pitjor, però no seria jo. Jo sóc jo amb tot el pack, diguéssim, no? I a partir d'aquí, qui et compra amb tot el pack, fantàstic, i qui no et compra amb tot el pack, doncs, desgraciadament passa que la porta està oberta, no? Però sí que és veritat que jo crec que cal reivindicar que hi ha d'haver una etiqueta, però que no pot ser que aquesta etiqueta sigui vista en sentit negatiu, no? A mi m'agrada més sense etiqueta. Sí, no, evidentment a mi també m'agrada més sense etiqueta. No, a tu t'agrada més una etiqueta. No. A mi m'agrada més sense etiqueta perquè crec que dona més interès a la persona, no? Exacte. El que hi ha a sobre la cadira de rodes, diguéssim, no? Quin és el problema? Que crec que per tenir tot el que s'ha de tenir a nivell legal, al final, i per tenir una mica de consciència de col·lectiu, al final s'ha de posar una etiqueta. Però ho trobo... O sigui, trobaria millor que no hi haguessin etiquetes al lloc i que tots siguéssim capaços de conviure. Però això no està passant, per tant... No passa. I ara, per acabar, Marc, moltes gràcies. Gràcies per haver convertit en el món la teva saviesa, la que no solem mostrar. I ara tens la paraula, si vols dir alguna cosa que t'ha quedat important i per oferir-nos el teu regal, que a cada capítol, en aquest moment, el convidat ens presenta alguna cosa relacionada amb el que hem estat parlant perquè ho pugueu gaudir. Marc, endavant. Això sembla una mica un minut d'or, de les eleccions, però independentment de les etiquetes, de la discapacitat o no, si tenim un somni, una manera de pensar que se surt d'allò habitual, perseguiu-ho, perquè al final jo he descobert que gràcies al que és la resiliència i la resistència és la fórmula d'un èxit momentani, però crec que pot ser la fórmula d'un èxit prolongat en el temps, no? La resistència, la resiliència i el tenir clar què vas a fer. Moltes gràcies a vosaltres també per haver-nos acompanyat un dia més. Bye.